perquè amb això de les prejubilacions hi ha gent que es jubila abans, no? Per tant, fem a partir dels 50 anys, no requereix cap títol, pots tenir sense cap tipus de formació, només que tinguis ganes d'aprendre. I tampoc hi ha exàmens, per tant, és el goig d'aprendre i de gaudir aprenent i posant-te al dia. El campus de l'experiència de la UIC neix amb dues finalitats. Una és de posar-nos al dia, totes les persones sèniors que han acabat la seva feina laboral o la seva vida laboral, però que tenen ganes de posar-se al dia, i l'altra és la de socialització, fer nous amics, conèixer gent, relacionar-se, poder fer viatges, poder fer visites. Per tant, té una doble funció. Que pensàvem que la socialització es aconsegueix amb temps. I llavors vam pensar, doncs mira, fem un grau de 3 anys. Com que això a vegades gent espantava, vam dir, doncs fem un curs introductori de 2 mesos. De manera que al març fem una jornada de portes obertes, d'abril a juny fem un curs introductori perquè la gent tingui un tastet del que és, i al mes de setembre comencem ja el curs, que són 3 anys. Per exemple, aquí a Andorra, el model andorrà va ser un model híbrid. Vam començar dient, mira, farem una classe presencial perquè coneguin el professor personalment, i les altres 4 classes són online. I aquest model andorrà ens l'han demanat a altres llocs. Els alumnes sempre estan aquí. Per tant, ells cada dimecres socialitzen, perquè estan sempre tots junts. I el professor és o en directe o a través online. Són 2 hores, 2 hores el dimecres, 2 hores del matí o 2 hores a la tarda, perquè tenim 2 grups aquí a Andorra.